www.radiotrinitat.cat. Aquest dijous 24 d'octubre vam tenir el plaer d'anar a veure l'inauguració del nou espai cultural d'Anglès, el Arts Cafe Universal. Està allà a carretera d'Osó, on van obrir el primer dia amb un duo amb violí i acordió. I a mitja actuació va arribar un contrabaix, tu. Una programació de titelles i coses d'art, gairebé cada dia fins al principis ja de novembre. Passeu-vos per allà, mirar qui hi ha i passeu una bona estona. El lloc està molt maco, molt maco, molt maco. Perquè encara tot està fet i com és allò? Tot està per fer... És possible. De tota manera, hem volgut obrir perquè teníem moltes ganes que ens universalàvem a sobre. Un xiste dolent, ja ho sé. El cas és que hem de tallar la cinta. Això s'ha de fer ben fet. És una cosa que... No, tu ho dius cap. No, jo aquí no faig molt de plats. Això, ens aguantes tu, la cinta. Qui més aguanta la cinta? Ja aquí necessito un aguantador de cintes. A veure, aquí aguanta la cinta. Sí, a veure. Això, aquest local ha de saber que havia de venir el bisbe. Havia de venir el bisbe, ens ha fallat. Ens ha fallat el bisbe de la seu de no sé on. Però no ha pogut venir, De tota manera, tenim Nostra Senyora de la Barra, no sé si us heu fixat, és Nostra Senyora de la Barra que ens protegeix i que ens vetllarà perquè passem unes nits estupendes i magnífiques. I uns dies també. També. I perquè les vetllades que passem aquí siguin profitoses culturalment, que és l'esperit d'aquest local, i que, en fi, segur que ens guareix tots els mals, a més, no? Sí, ja ho veurem. Ja ens veurà, això vol. Amb un parell de cerveses soluciona això. Molt bé, som-hi? Vinga, va. Sí. I escolteu que ara tenim aquí una parella de músics. Tenim el dueto que es diu duet 1, com l'Universal. Que ja l'han fet precisament. No, la veritat és que ha sigut de rebot la cosa, però la Coloma Bertran i en Marc del Pino, això, i no va dir del Rio. Doncs, per la casa, hòstia, els quadres que ens regalen, escolta'm, fa un aplaudiment també. La Coloma i el Marc estaran unes peces estupendes i maquíssimes que esperem que disfruteu per inaugurar. A partir d'aquí, demà obrim a les 4, ho sapigueu, que demà al matí ens hem de curar les pans. I a partir d'aquí, ara de tots,
Gràcies.